Ara hi haurà canvi i serà Marroca el que mirarà de guanyar aquesta primera pilota, disputant-se-la com els seus companys en Eric Marçal. Ara sembla que arriba una mica més just. No, s'ha degut d'anticipar. S'ha degut d'anticipar Roca. L'avantatge era clar de Roca. Era tan clar que els àrbitres probablement... No, s'ha llançat. S'ha llançat un aficionat a la piscina. El... No sé... El Jim Jam, aquest. No sé sí, com es diu, sí, sí, sí. Doncs... No sé si li consta a vostè, però jo crec que és la primera vegada que un espontani es llança a la piscina. Sí, sí, salta, salta Jimmy Jam. Doncs aplaudiments dels aficionats. S'ho prenen bé els jugadors també. Marçal tindrà una nova ocasió. Home... per buscar-hi l'aspecte positiu vol dir que la gent para atenció també. Si Jimmy Jam ve aquí és perquè sap que tindrà transcendència. Sí, és l'únic.